Crida 162. Cançoneta incerta, de Josep Carner. Poeta, periodista, diplomàtic, professor, autor de teatre i traductor. Conegut com a príncep dels poetes. Títol honorífic heretat de Verdaguer i Maragall. Als 12 anys publicà el seu primer poema. Als 22 ja era un poeta reconegut. Als 26 fou nomenat mestre en gai saber dels Jocs Florals de Barcelona. La seva precocitat i el seu caràcter extravertit el convertiren en tot un personatge de la Barcelona de l'època, amb expulsió de l'Ateneu barcelonès inclosa per les seves múltiples facècies, paraula que el propi Carner posà de moda per referir-se a les seves entremaliadures. Formà part de l'Institut d'Estudis Catalans, on col·laborà amb Pompeu Fabra. S'exilià després de la Guerra Civil, primer a Mèxic i més tard a Bèlgica. L'essència de la seva poesia es resumeix en un dels seus versos. Dir molt en un migdia seria mon afany. Aquest camí tan fi, qui sap on mena? És a la vila o és al pi de la carena? Un lliri blau, color de cel, diu «Vine, vine!» Però no passis, diu un vel de teranyina. Serà drecera del gosat, rossola ingrata? O bé un camí enamorat, colgat de mata? És un recer per a dormir, qui passi pena? Aquest camí tan fi, qui sap on mena? Qui sap si trist o somrient acull son hoste? Qui sap si mor sobtadament sota la brosta? Qui sabrà mai aquest camí a què em convida? I és camí incert cada matí, n'és cada vida. Ens llegim a Vull Escriure i a les xarxes socials. Bona escriptura!